La Fundació Sur compleix 25 anys. L'entitat d'acció social va néixer a instàncies d'un grup de dones provenents del món feminista. L'objectiu llavors era incorporar en el món laboral el major nombre de dones. Especialment de les dones que estaven en situacions més vulnerables, dones migrades, dones que estaven a la presó, dones que en aquells moments estaven en la renda mínima d'inserció, és a dir, que volíem fer un procés d'incorporació en el mercat de treball d'aquestes dones en aquestes situacions i ho volíem fer des d'una mirada de gènere. L'entitat treballa des dels inicis en la defensa dels drets de les dones en diferents àmbits de la vida. Tot i que això no ha canviat, la Fundació es va reinventar el 2010 per donar resposta a noves necessitats. D'estar centrades en inserció sociolaboral i fer molts programes en aquest àmbit, a ampliar i treballar per l'empoderament en l'àmbit personal, en l'àmbit comunitari, en l'àmbit econòmic i també en l'àmbit polític i social. La Fundació Surt atén anualment una mitjana de 1.000 dones. En cada cas els ofereix eines i programes perquè els problemes en què es trobin, ja siguin socials, econòmics o familiars, no representin un inconvenient per realitzar-se com a persona.